Milenars de persones, 10.000 segons els organitzadors i 5.000 segons delegació de govern, van participar a la marxa per l'educació convocada per l'Assemblea de Docents i a la Diada per la Llengua de l'Obra Cultural Balear, amb un acte central compartit a partir de les 7 del capvespre a la plaça Major de Palma. Els organitzadors van assegurar que la convocatòria, en favor de l'educació pública, de qualitat, universal, en català i ben dotada, va ser un èxit col·lectiu. Això és una festa per l'educació, una educació que valorem universal, de qualitat, en català i ben dimensionada i ben dotada. Hem tingut un atac al sistema educatiu a través de retallades. Hem tingut un atac a través de les lleis, la LOMCE, el TIL, les lleis balears, la llei de símbols, l'atac a la llibertat d'expressió. La marxa va començar al dematí a Inca i va passar per Binissalem, Consell, Santa Maria i Marratxí. A Palma va entrar pel carrer Jacint Verdaguer a les 6 del capvespre. Aquí centenars de persones, a més de representants polítics, es van unir als marxaires. Sí a la nostra llengua, sí a la cultura, sí al territori i sí als drets socials va ser el lema de la Diada per la Llengua que es va unir a les passes fetes per l'educació. Segons l'Assemblea de Docents es van fer uns 120 milions de passes.